Venga, rapid. No, mica. Mica. No. Mica. Uy. Con la pregunta de Samantha. Con Cana y la Lucía. Soy aquí, buen día. Soy la mamá. Y la Lucía. Y a nens que no escoltan, ¿eh? Ui, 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 els que no escolten, què farem? Que vinc a l'abril, soc aquí. Ei, vinc a Jordi, soc aquí, bon dia. Molt bé, Jordi, perfecte, eh? Molt bé, Núria. Felicitats. Molt bé. Bon dia, Sandra. Hola, Sandra. Aquí, bon dia. Vinga, Sandra, una mica més ràpid. Mira, com que no escolta. No, no escolta. Els nens que no escolten no contesten, perquè com que no la senti... Com que la veia, soc aquí, bon dia. Soc aquí! Soc aquí! Soc aquí, bon dia. Soc la Laia. Soc aquí. Bon dia. Soc la Laia. Soc aquí. Soc aquí. Ja està, Sandra? Mira, la Lucía. Mira, agafa la Lucía, que s'havia quedat a casa ahir. Pregunta-li. De la taula... Blava. Blava. Molt bé, Sandra, molt bé, eh?